Comencem i anem a carregar tal com estàvem. Ai, aquests problemes, tu. Anem a carregar. I a veure què... què ens espera aquesta aventura. Crec que és el penúltim mapa o... no, diria que és... sí, el penúltim mapa aquest i després ve l'últim. Ay, tú. Yaden, ¿qué ha pasado? Quítate de mi camino. El cetro es mío. Oh, no. Puedo sentir el lado oscuro dentro de ti, Yaden. No puedo dejarte pasar. Pasaré. Tanto como si quieres, como si no. Va, noobs, que són tots noobs. Va, surt de vosaltres. Que la puerta fluya dentro de ti. A on havia d'anar? Ah, sí, per aquí. Anem directe al torró? Sí, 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 anem directe al torró. Deixem que aquests vagin lluitant. Te derrotaré. No llegaràs molt lejos. Eres uno de los nuestros. No, no sóc un dels vostres. No te'n recordes? Te derrotaré. Vale, aquí havia de... si no recordo malament, em puja totes les... Para eso. Se ha ido. Soy un Jedi. Mira, los favoritos del maestro. Soy uno de los favoritos del maestro. I aquest. Vale. Easy, això ja està fet. Haig de baixar per aquí. Em curaré. No puedes defender. No llegaràs muy lejos. Va, ara no me'n recordo cap a on havia d'anar. No me'n recordo gaire, eh? Te derrotaré. Sincerament. Ah, sí, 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 sí que me'n recordo. Aquí havia d'utilitzar la visió, que no me'n recordo quin botó era. Anem a mirar-ho de forma ràpida. Però abans, disculpeu, que em posaré aquí el OBS o el... a veure, aquí tinc l'OBS obert. Posaré millor el Twitch. El Twitch. Va. I anem a mirar els controls. Controls. Era força, si no recordo malament. Poderes de la força. I a veure... empujó, no, velocitat... estrangulament... no, era visió, no, o algo així. Sentir, F4. Vale. Pues vaig de confiar. Vuelve. Triangle. Detente. Aquest. I aquest. Vale. Que la fuerza fluya dentro. Perfecte. No llegarás muy lejos. Te hemos rodeado. Vale, aquí si no recordo malament. Ah, sí. Ja me'n recordo. La fuerza es mi aliada. Uau, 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 però... quanta penya, no, aquí? Que la fuerza fluya dentro de mí. Te derrotaré. Detente. Això serà més xungo del que m'imaginava, eh? Anem a carregar punt de control, que ja estem aquí. I anem a fotre-li xitxa.
Tinc... Com que tinc la pantalla duplicada? Espera. No fotem. A veure, que em torna a passar... Hòstia, tio. No fotem, que tinc la pantalla... Joder, tio. A veure, Sempre em passa la mateixa shit. No sé per què. A veure, un moment, Vaig a fer una prova. Ara. Vale, ara. Moltíssimes gràcies, Shen. Moltíssimes gràcies, perquè si no... Buah. Espero que ara sí que es vegi bé. Espero una confirmació, si us plau. Em faries un gran favoràs. Coses dels jocs antics, mira, si t'explico, o sigui, abans de començar l'streaming, l'he obert per dir, vale, a veure si funciona amb l'OBS i tal, perquè així després he sigut tonto, l'he tancat i l'he volgut obrir en directe. Pues al voler-lo obrir en directe, el joc em petava. Total, que he hagut de tornar a tancar l'streaming. He tancat l'streaming, he mirat a veure si se m'obria, no se m'obria, he reiniciat el Steam, i un cop he reiniciat l'Steam, se m'ha tornat a obrir, no sé per què, tio, però no sé si és perquè és un joc antic, per compatibilitat, crec que aquest joc funciona amb l'OpenGL, i clar, com que no és DirectX sinó és OpenGL, pues... la cosa canvia en quant a rendiment i tal. També haig de dir que el rendiment que tinc ara mateix tampoc és que sigui una cosa que em xupi molt, perquè tinc la CPU a 32%, però ara sí que es veu bé, veritat? Gràcies, moltes gràcies, tio. Pues anem a continuar. Intentem continuar. Vale, anem a passar de tots. La fuerza fluye dentro de ti. Buah. Aquí hi ha massa penya, eh? Buah. Baja tu arma. Crec que passaré d'aquests. Passaré d'aquests perquè són masses. La fuerza es mi aliado. No puedes detenerme. Que lluitin entre ells. Haig de buscar aquí unes peces. On estan les peces? No estan les peces aquí. No. Vale. Ara toca aquesta d'aquí. Ai, que m'he quedat sense força. Uf. Va, me l'aspiro perquè sou 4 contra 1. Vale, teòricament sóc entre comilles dolent. Bueno, sóc dolent, en veritat. Perquè havia arribat un moment que havia de fer una elecció. I evidentment era una elecció que comportava quedar-me al cantó lluminós o obscur de la força. I he decidit aquest cop, per veure el final dolent, quedar-me al cantó obscur de la força. Amb la qual és un problema doble, perquè ara tant els cavallers Sith com els... No debemos fracasar. Com els bons... venen a per mi. Amb la qual serà una mica... més problemàtic. I a veure si me'n recordo cap a on havia d'anar. Per aquí a baix. Sí, per aquí a baix. Epa. Aquest cas ja em dona. No era per aquí? Ai, calla, que era per allà. Sisplau, em deixeu passar. Vale. Després serà un problema perquè hauré de tornar. Me l'he carregat, veritat? Sí, me l'he carregat. Nice. Me l'he carregat i ara... era per aquí? Sí, era per aquí.
Buah, però faré una petita guardada perquè, per si a cas, pel mes. Vena por mi, ja dic. Passo de tots vosaltres. Buah, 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 necessito vida. Veamos que sabes. Haig de trobar la tomba. Los Sith se levantarán de nuevo. Vale, tots aquests són Sith, no? Vale. Pues els podria treure on estan els... els buenachons. Es un Jedi. Soy uno de los favoritos de Va, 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 va. No era per aquí? És que ja el camí ni me'n recordo, sincerament. Sí, el camí era per allà, de fet. Mira, aquí teniu aquests, que aquests són bons. Ei, Pito Hype! Deixarem que aquests facin el seu bucaque particular. Que estan allà entretinguts. I aquest? Que ja et pillo. Vale. Ja no em molestarà aquest. I per aquí no me'n recordo exactament on havia d'anar. On collons havia d'anar, tio? Pensa, Buti, pensa. Va, va, però quanta penya, no? M'estàs dient que ja s'han carregat aquells d'allà? Tornem cap allà. Mira, mira, mira'ns. Hola! Seguiu, em seguiu o què? Aquests s'han quedat com aquí buguejats. Un menys. Aquest que hi va, m'escut, no? A veure, lo ideal seria... Shit! Soy uno de los favoritos del maestro. Cabrón. Mort. Vale. El que volia. Ven a por mi, Jedi. Vale, era per aquí, tio. Punt de control. I aquí havia d'anar a baixar cap a baix. Amb la calma. No llegaràs muy lejos. Després lo complicat serà pujar. Sí, després lo complicat serà pujar. Però bueno. Passo de tots vosaltres. Només m'interessa arribar a la tomba. Que era per aquí. I aquí tenim la tomba, no? Epa! En menys. Aquests em deixen tranquil, doncs... La tomba no era per aquí? Sí, era per aquí. Vale, i aquí... Ups. Buah, buah, és que són tres, tio. Són tres i... I aquí havia de fer algo. Crec que havia de fer... Ah, sí. Vale. Vale, i ara haig de tornar cap a dalt. Passo de tots vosaltres. Passo de tots vosaltres perquè... Sou molts, em fa molta mandra haver-vos demanat a tots. Sincerament.
i si em vaig cremant encara és pitjor. Si voleu em sabeu, si no, que us donguin. A veure, per fer-ho bé me'ls hauria de carregar tots, no? Però... com que fa una miqueta de mandra. Estar aquí hores i hores lluitant. Vale, aquí, si us plau, guardarem. Vale, primera mort. Feu un clip si voleu, però... em podreu fer uns quants, jo us aviso. No sé si se'm sent bé. Per cert, Pitu, com ha anat el... la partida? Creia que los Jedi serien poderosos. Collons, un altre mort. Re, anem a ca... no, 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 m'he equivocat. Vale, a veure. Te derrotaré. Collons, tio, o sigui... cargar, cargar partida guardada, tio. Això em costarà molt, eh? El cop que no hi havia ningú ja em va costar lo seu. Ué. Vale. Detente. Anem a guardar aquí, per si a cas. Perquè em veig molt sapastre. I, a veure, teòricament tan difícil no és, pujar per aquí, però... Detente. Vale. Un altre. Vale. I aquí tornem. Tornem. No me'n recordo cap on era. Sí. Cap aquí. Sí, no recordo malament. Ah, mira-la. La... joder, tu. Que ràpids, eh? Cago en dena, gent. A veure, a veure. Si no recordo malament, havia entrat per algun huequecito d'aquí. Per aquest d'aquí, sí. Havia entrat per aquí. Vale. Sí. Sí, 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 sí. Ara, teòricament... vale, sí, pujant per aquí i ja arribarem a la sala on teòricament he obert la porta. De fet, per evitar més merdes, vaig a guardar aquí, per si a cas. Ah, sí, ara havia de baixar per aquí. Que estan tots aquests esperant-me. Però aquí, què collons? Te derrotaré. Vale, i per on... per on havia entrat? Mira, per aquí. Nice. Nice, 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 em curaré. I ara sí que estem a la sala aquesta i la porta està just a l'altra banda. Passem de tots. Els que puguem. I aquesta és la porta que hem obert. Vale, nice. Nice, nice, nice. Almenys ho hem fet ràpid. Molt més ràpid del que m'imaginava. Vale, aquí suposo que trobarem més bucaques. Vale, vale, ja estem a la part... a la part xunguilla, que aquí vaig estar... a la part final, eh? Això sembla que és. Sí, sí, aquesta és la part final. Uf, que... no, em mato? No, no em mato. Però de poc m'ha anat. Em curaré. Vale. Aquí és raro que no hi hagi ningú, sí. Buah, però hi ha uns quants, eh? Passem olímpicament.
entendéis? Mira, es quedan allá. Pues re, tú. Que es queden allá. Vale, aquí, que aquí ayudo. ¿Algú? O también paso de ellos. ¿Cabrons? Pues re. Almenys. Ara sí, que et treure les bases, cabrones. Buah, i la lluita final em costarà la vida, no el següent. Però bueno. Vale. Mort. Això ho havíem de tirar, si no recordo malament. No tinc... Imagino que no dec tenir... S'ho esquiven tot, els cabrons. Hola. Ai, s'ho salta, pues re. Uf. Ui, que em mata. Ui, que aquest em mata. Ja tinc uns quants clips de Gaipenso, de la lava, diria. Bueno, uns quants, almenys un. Vale, era per aquí. Que aquí, buah, per descobrir això em vaig estar com mitja hora per buscar-ho. I s'ha d'anar per aquí. I era per aquí i ja sortia. Aquí... Saltem més. I ara crec que aquí hi havia soldats imperials. Mira. Me l'he menjat, però vamos. Me l'he menjat de ple. Anem a cargar. I anem a passar de tots, eh? Perquè si no estaré aquí... A veure, que ho podria fer, perquè això ja és la part final final, realment. Vull dir, ara haig d'anar a lluitar amb la... No llegarás muy lejos. Collons! No llegarás muy lejos. Va, va, va. Detente. Passaré de tots, tio. Sincerament, perquè la lluita final em costarà la vida, no lo següent. Ja us ho dic. Vaig cometre un error, que per mi el que hauria d'haver fet era agafar... Collons, no? Que hi... I aquí hi ha escut, veritat? Sí. Passaré de tots. Completament. Vale. Aquí m'ajupo. No. Salto aquí. Salto aquí.
m'equiparé el bazooka. A veure, aquest combo és molt bonic, però no em sembla molt efectiu, perquè m'estic aquí a 47 de vida. Passo de vosaltres i vaig directament al turró. Directament al turró. Que era per aquí amunt. Era aquí dalt. I això ja sí que és la part final. Finalíssima. Deixo que tothom es vagi matant entre si. I ara sí, tio. Ara sí. Lluita final, no? Ah, encara no, és veritat. Hola, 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 hola. Un menys. Que covarde. ¿Quién eres? Veamos lo bueno que eres. Buah, està tot ple, eh? No me'n recordava ja. Uf, que em caic. Un menys. Un estúpid menys. Qui més vol morir? Vale, jo sí que diria que ja és no llegaràs muy lejos. La part final. Detente. Estic entre dos. Oh! No, moro. Quina vergonya, tio. En fi, què faig? Passo d'ells, no? Millor. I vaig directament a la lluita final, que em costarà la vida, també. No. Hauria d'haver guardat. Bueno, no passa res, ara sí. Guardaré abans, quan arribi ja. I què collons, em posaré velocitat. Ara sí, tio. Em sap greu? Deixo que us mateu entre vosaltres. Uf, he anat molt just, amb la força. Ara? No hay escapatoria. Collons, no, el tio aquest? Vamos. Veamos qué sabes hacer. Aquí. A veure. Booty, a veure, concentra't. Salta aquí, aquesta roca. Ara aquesta. Vale, hòstia, ja m'havia deixat escut que el podia haver agafat. M'hagués anat de perles. No corres! Era per aquí, veritat? Sí, era per aquí. Epa-la. A veure, ja tens un... Tens un amic que està patint. Vuelve. Ves a per ell, tio. Vuelve. No, no tornaré, no. Ara sí, ara aquí faré un save. Guardem. Per evitar-nos...
I ara sí que sí, part final. Acabaré contigo con mis propias manos. Passarem de tots, però vamos. Bien está ahí. Paso. Eres débil. Vale, ja està. Talbion, ara sí, la lluita final. S'està cuinant, eh? Em costarà moltíssim. Talbion, dame el cetro. Dame el cetro directament. El ojito derecho de Kai, ¿no? Siento el lado oscuro dentro de ti. ¿Has venido a ver la resurrección? No, he venido a matarte. Algo que mi antiguo maestro no pudo hacer. Con Ragnos renacido, los Jedi serán eliminados y podremos servirle mientras él gobierna la galaxia. No voy a servir a nadie nunca más. Tendré el cetro y su poder para mí. Toma ya, ahora, claro que sí. Dámelo. ¡Imprudente! ¡Qué ganas tengo de torturarte! Imprudente, digo. ¿El ojito derecho de Katar? Que no son... Buah, buah, no me recordaba ya del láser. ¿Really? ¿Tan rapid? No voy a cobardarme como hice con Katar. Acaba conmigo. Mátame. Tal cual, tío. Al igual, tío. Tan ràpid, no m'ho crec. Yaden, detente. No te pongas en mi camino, Kai. Yaden, sé que estás furioso, pero todavía puedes renunciar al lado oscuro. Hemos terminado con Talbion y su secta. Podemos poner fin a todo esto ahora. Oh, no. Esto es solo el comienzo. Yaden, el lado oscuro atrae con mucha fuerza, pero acabará destruyéndote. Lucha. Ross pudo resistir. Tú también puedes. Ross fue débil. Tenía demasiado miedo como para asumir el verdadero poder del lado oscuro. No puedo dejar que hagas esto, Yaden. Entonces deténme, maestro. Sí, ¿no? Lluita. Una lluita mal... No puedes dejarlo aquí. ¿Lol? ¿Lol? Deberías haberme escuchado. Que a saco, no? A veure, el bo del Kai, la veritat és que pel que he vist em molava més l'anterior Outcast, el Jedi Outcast 2, veritat? Que crec que encara hi ha gent que juga. Buah, no fotis. Ara me... Buah, tio, l'hauria d'haver guardat. Per fer la lluita contra el... He sigut estúpid. Un altre cop ens haurem de tragar això. Oh... El ojito derecho de Kai, ¿no? ¡Ey, pireta! Siento el lado oscuro dentro de ti. ¿Cómo anem? Merci por pasarte por el canal. Igualmente, no. Xandaluz. He venido a matarte. Algo que mi antiguo maestro no y pudo Movo, hacer. També, con Ragnos renacido, los Jedi serán gracias. Eliminados. Y podremos servirle mientras él gobierna la galaxia. Que no, no voy a servir a nadie nunca más. Tendré el cetro y su poder para mí. Para mí, claro que sí. Ahora, dámelo. ¡Imprudente! ¡Qué ganas tengo de torturarte! Vamos. La penúltima lluita. ¿El ojito derecho de Katar? Que això fa mal, eh? Vale, el truc fàcil que he fet abans, ha sigut... Deixar-la al terra i fer-li el combo aquell. Però... Que si em toca em mata ara. Necessito força per curar-me.
Ho sento, però ara només t'esquivaré. Buah, tio, és que estic molt... No hagas que tenga que ir a buscarte. Estic molt a les últimes, de força. I la necessito per curar-me, tio. Buah, tio, no pot ser. No pot ser. Jugarem al gat i a la rata, doncs. No. Toma! Se t'ha quedat bugejada l'espasa. Flipa. Flipa. I ara què? Ara què? Vine aquí, vine aquí. I si et tiro? Això és trampa, tu. Se t'havia quedat bugejada l'espasa. Intentaré saltar sobre seu. Què? Collons ha passat? Què collons ha passat, tio? Estic flipant. Estic flipant amb lo bé que m'havia sortit des del començament, saps? Que l'havia matat amb zero cova, tio. Sí, se m'ha reiniciat. El ojito derecho de Kai, ¿no? Pot ser pel bug, tio, de l'espasa que se li ha quedat allà. Dentro de ti. No sé, tio, a mi em passen unes coses. ¿Has venido a ver la resurrección? No. He venido a matarte. I no puc passar això. Sí, sí que puc passar-ho, sí. Sí que ho puc passar. Ai, si t'arribo a enganxar, reina. Ai, si t'arribo a enganxar. Hala, m'has tocat. M'ha tocat, la tia. Pues sí, me'n recordo que en el Outcast 2 el que portes és el Kyle. I és graciós perquè en aquest portes el seu alumne, tio. Buah, buah, buah. Moro. Buah, no sé com no he mort. No sé com no he mort. Més vida. Buah, em costarà, eh? Molt més del que m'imaginava. A veure, noia, ets immortal, tu, o...? Necessito força, vull dir vida, perdó. Buah, costarà molt. Buah, vida. Vida, la vida en perilla. Sí, és una putada que se'm reinici a mig combat, tio. Tia, estic saltant sobre teu. En algun moment o altre t'has de... T'has de caure, tio. T'has de quedar com abans. Vine, vine. Pues re, sembla que no... Collons. A veure... Vida...
Ara que l'havia tirat. També l'espasa, gràcies. Buah, aquestes explosions no em moren gens. Patades no, noia. Buah, força vida. Però... Buah, tio. Amb lo bé que ho havia fet abans. Amb lo bé que ho havia fet abans, que me l'havia carregat. Re, només començar el combat... Dios. Ara, tio, joder. Mare meva, i hauré de guardar només comenci l'altre combat. Como hice con Qatar. Acaba conmigo. Mátame. Genial. Yaden, detente. No te pongas en mi camino, Kai. Yaden, sé que estás furioso, pero todavía puedes renunciar al lado oscuro. Hemos terminado con Tavion y su secta. Podemos poner fin a todo esto ahora. Oh, no. Esto es solo el comienzo. Yaden, el lado oscuro atrae con mucha fuerza, pero acabará destruyéndote. Lucha. Ross pudo resistir. No. Tú también puedes. Ross fue débil. Tenía demasiado miedo como para asumir el verdadero poder del lado oscuro. No puedo dejar que hagas esto, Yaden. Entonces deténme, maestro. Escape. No puedes dejarlo aquí. Vale. Guardo. Si us plau, guardem. Vale. Ara sí. Epa! ¿Por qué? Uau, què vas, amb velocitat? Va amb velocitat, el tio. Amb la calma, tio, amb la calma. ¿Por qué? Porque el cantó obscur és molt tentador, tio. És molt tentador. Ho hauries de saber. Guapo. Em costarà moltíssim, això. Detente. Hola. Però... la meva espasa. Espera. Què era? Vale. Amb l'estil fort. Vull dir, amb l'estil... Soy tu maestro. Però... Em treu l'espasa, el cabró. Em treu l'espasa. Detente, Yaden. Vols morir ja, home? Collons! Però quanta vida tens, tio? Buen intento. Soy tu maestro! Eres el meu mestre. Ja no ho ets, home. I quan et mati, encara menys. Que m'estan venint unes ganes, per cert. Què? Què collons? Vaya país esquin, no? Que m'ha fotut el tio. Sí, home. Amb escut vols que t'ataqui.
flipes. Tu flipes. Soy tu maestro. Que pesat. No sigas, llave. Me l'he carregat? Me'l carrego, tio. Vamos. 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 Joder. Que èpic. Que èpic. M'ha costat, per això, companys. Míralo. Kyle, ¿qué ha pasado aquí? Ah, no, el cargat. Jaden se ha convertido al lado oscuro y ha cogido el cetro. ¿Y Ross? Muerto. Jaden lo mató. Se sintió traicionado por Ross y su ira fue demasiado fuerte. No pudo controlarla. Yo le juzgué mal. Lo siento, Kyle. He fracasado con mis dos alumnos, Luke. Quizás no debería seguir enseñando en la academia. No es que yo haya sido el Jedi perfecto para ir ahora de profesor. No, Kyle. Yoda y Ben fueron excelentes profesores y también perdieron estudiantes. Todavía puedo sentir el bien en él. Siempre queda esperanza, Kyle. No lo olvides. Puede que tengas razón. Bueno, por lo menos hemos terminado con Tavion y su secta. Ragnos no volverá. Pero el cetro es demasiado poderoso. Debemos encontrar a Jaden y destruirlo. Yo me encargaré de eso. Soy su maestro y Jaden es mi responsabilidad. Voy a pedir permiso para ausentarme de la academia durante un tiempo. Si encuentro a Jaden, te lo comunicaré. Ten cuidado. Si hay algo que pueda hacer para ayudarte... Lo haré. Y que la fuerza te acompañe, Kai. ¿Qué collons? Això continua. Hòstia, tu, quina grata sorpresa, no? O només a la cinemàtica, no ho sé. Què faré? Cantó obscur, és molt poderós. Vale. Dios. Bueno, doncs aquest ha estat l'altre final. Espero que us hagi agradat. I sense més, nois. Que ha estat una horeta o així, no? 48 minuts. 48 minutets. Bueno, curt però intens. He passat de la majoria dels enemics. El cantó fosc és poderós, és molt poderós, però és que és molt temptador, tio. El fet de poder tenir l'estrangulament, el raig i tot, buah, mola, mola, mola. Bueno, deixarem les lletres. Evidentment, et deixarem tots els crèdits una altra vegada. Perquè ja és la segona vegada que em passo el joc i espero que us hagi agradat a tots. Ara buscaré... Espera, mira, tinc una cosa per ensenyar-vos de mentres. A veure, aquí ho tenim. Mira, aquesta està una mica ja ple de pols, però aquest d'aquí, a veure si ho veieu bé, posaré la llum. Si puc, clar, perquè m'està costant la vida. Bueno, no sé si es veu, aquest d'aquí és el joc anterior al que he jugat ara. És el Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. I en aquest, vale,
el personatge que portes és el Kyle. I comences a fer missions i tal, i t'acabes fent professor. I que és el final. I bàsicament, aquest que m'acabo de passar és la continuació. I no sé si hi ha... Bueno, perquè veieu que el tinc aquí original, amb el seu CD i tal, que no sé si estarà molt ratllat o què. Bueno, està una mica... però ja el veieu. Amb les seves instruccions, també. Amb les seves instruccions. I et va la pera, perquè us pugueu veure, més o menys. Ah, no sé passar els llibres així, tio. Bueno, perquè ho veieu més o menys, vale? Així de forma ràpida i lletja. Vale, està... Mira, de fet, just acabo d'obrir per la pàgina del protagonista. Kyle Katarn, aquí el teniu. I res. Aquí et descriu bàsicament el joc, el que hi ha, els objectes, que venen a ser els mateixos que hi ha en aquest joc, bàsicament. També t'explica els atacs del sable làser i tal. És curiós. I també tinc aquí, que vaig aconseguir fa temps, que ara ho miraré, vale? Una versió del joc remasteritzada, vale? Ho tinc aquí ficat amb aquesta targeta i tal, que ara quan acabin els títols ho intentaré, a veure si encara existeix, que ho dubto, però si no recordo malament, encara hi ha gent jugant a aquest joc, diria. O sigui, aquesta versió. Vull dir, entres en aquesta web i tal, i cap problema. Intentaré a veure si funciona, perquè m'he fixat que aquí també hi ha un mode multijugador, però desgraciadament no hi ha ningú. Vaig a mirar l'altre mode a veure si hi ha algú. S'haurà de baixar, de descarregar el joc i tal, però si funciona i encara estigués actiu, si hi ha algun interessat que li fes il·lusió provar-lo o jugar-lo, li passo. A veure, anem a sortir un moment, vale? Sortim aquí. Iepa. Ullo, vale. Ara sí que veieu, no? Algo? Sí, ara sí que es veu l'escriptori. Anem a mirar, que no crec que hi hagi ningú. Aquí a la biblioteca li donarem al Jedi un altre cop, vale? I posarem per llançar el multiplayer, a veure si se m'inicia. Si se m'inicia... No se m'inicia. Vale, pues res, vaig a mirar, vale, aquesta web, així en viu i en directe, per aquí, pam, vale, que és... Espera, posaré aquí bloc de notes. Com es feia el zoom? Vale, així. Perquè veieu, com quina direcció és. https://... Jedi Knight 2 Multiplayer, suposo que és. .org /downloads. Ui, ho tinc tot en majúscules. Ho hauria de posar en minúscules, crec. jk2mv.org/downloads. Vale? Anem a copiar això. Ah, espera, perdoneu. TTPS. Ara sí. Vale, ara sí que està tot. Ho copiem tot, Ctrl-C. Ho posem al navegador i creu els dits perquè encara existeixi. I sí que existeix. Vale, pues anem a baixar la versió de Windows. Vale.
install from CD or from Steam for Steam and Root Multiplayer at last once. In case you install it from CD install. Ah, o sigui, pillin. Podria instal·lar-lo des del... Des del meu... Des del... Des d'aquest CD, saps? El podria instal·lar des d'aquí. Anem a provar, a veure si... Clar, suposo que hauria de... Si l'obro aquí directament, no crec que... Vale, clar, haig d'instal·lar... Vale, buà. Pues vaig a provar, vale? Clar, això és tela, tios. Tela, perquè si... Buah, és un joc, vale? Que aquí, el que m'agradava moltíssim, a part de que era un joc hiper mega dinàmic, vale? Molava perquè en el multiplayer hi havia moltíssima... O sigui, hi havia bastanta gent. Tothom Jedi o amb armes i tal. Però tu podies anar a qualsevol altre jugador i dir-li, ei, tu, et reto, vale? I quan feies això i l'altre acceptava, els altres jugadors us veien lluitar, però no us podien matar, saps? I era molt graciós. I amb això, tio, es feien com unes competicions, saps? Del pal... A veure, un moment. Mi PC... Mi PC, este equipo, no, que collons, se m'obre però no, que collons, tio, vaya fail, a veure, ara està llegint, sembla que... Que li costa? No me'l detecta, tio. Que collons, tio. Vaya putada, amb la il·lusió que em feia. Buah. Clar que no me'l detecta, tio. Clar que no me'l detecta, tio. Joder. Mireu quin rayot. Mireu quin rayot aquí. El veieu, no? Pues això... És una puta llàstima, tio, perquè, joder, em posaré a plorar i tot, perquè aquest era un dels meus jocs preferits, no lo següent. No, és que no me'l detectarà. Me'l llegeix, vull dir, està llegint, però no. Ah, tio, quina pena. No. No pot, tio, és impossible. Ah, tio, quina llàstima. A veure si per això... Anem a provar, vale? A veure, aquí hi ha... Versions portables. Anem a provar una versió portable, tio. Windows 32... Desa. I, buah, el còdic font. O sigui que això deu ser, suposo que el CD, no? Va, no. Impossible, no pot ser que ocupi tan poc. Anem a mirar la versió portable. Clar, això serà la versió... Clar, hauria de tenir el joc. Sí. Ah, i aquest, què dius? Que és un installer? Calla, no, m'he equivocat. Ah, hòstia, vaig a provar, a veure si... Ho dubto molt, però... Anem aquí a jocs... Anem aquí a posar un... JK2... Vale... I anem a provar, tios, que per provar no s'hi perd res. Agafem això, ho fiquem aquí.
però em resulta estrany que ocupi tan poc, eh? De totes formes... És una llàstima, tio. Una autèntica llàstima tenint el joc, tio. Perquè me'n recordo que fa molts anys sí que ho vaig fer. No crec que em funcioni. No. Pues re, nois, em sap greu. Realment m'hagués fet moltíssima il·lusió ensenyar-vos-ho. És una llàstima que no sé quan se'm va fotre, ni quan me la vaig carregar, tio. Perquè ja et dic, ni amb polvos de talc funcionarà. M'imagino que ni amb polvos de talc. Però bueno, jo ho intentaré, si algun dia em funciona, ja us ho mostraré. Us ho mostraré perquè me'n recordo que fa rotllo 5 anys vaig jugar-hi. Vaig jugar-hi just entrant en aquesta web, instal·lant-me el joc, saps? I vaig poder jugar, tios. Amb lo qual... Que, clar, podria fer baixar-me la versió pirata, saps? La versió antiga pirata, instal·lar-m'ho, posar-me això i evidentment em funcionaria. Però m'imagino que els del Twitch em donarien pel caques. Però bueno, no... No tindríem per què, perquè jo tinc el joc original, sabeu el que vull dir? Però bueno, dit això, companys, moltíssimes gràcies a tots els que us heu passat pel directe des de... Des de... Buah, sí que sou, no? Des de UserUcat, Freith... qui més? Qui més? Bugsblack, també? Dimovo, també? I crec que ara faré una petita raid a algú. Vaig a mirar a veure qui hi ha per aquí. Miraré a Twitch. A veure qui hi ha per aquí de la Comu. Ai, que malament. Twitch. Twitch TV. I res, companys. Ha estat un plaer. Qui voleu que li faci raid? Li faig al Chooselord. Que està aquí... I jo faré un... ja aniré a dormir, que començo a estar una mica cansadet. Ai, la Cristinini aquí fora. Li farem el Chooselord, no? O què? Sí, anem-li a fer una mini raid al Chooselord. I res, moltíssimes gràcies un altre cop a tots els que us heu passat pel directe. Espero que us hagi agradat el final, aquest alternatiu. I ens veiem, suposo que demà faré un altre directe, tios. Chooselord, per favor, Chooselord. Aquí el tenim. I bona nit, companys. Merci per haver passat i ens veiem a la pròxima. Adeu, companys. Ai, que no trobo la transacció. Aquí està.